entrevista i 66 tornem al plató de Pàgina 66 avui per a parlar de formació de persones adultes i concretament de Beniassent, que ja sabeu que treballa a Cocentaina i a Muro i jo crec que cada volta són més alumnes, més mestres ahir. Anem a parlar amb la seva directora, Laura Seguí. Gràcies per estar-se amb nosaltres, Laura. És així, no? Jo crec que cada volta sou més. Com ha anat la preparació d'un nou curs que ara anem a parlar més en detall de tot el que teniu, tota aquesta oferta formativa que teniu i acadèmica? Bueno, pues vam estar fins el 31 de juliol tancant el curs anterior i ja des de l'1 de setembre vam iniciar el nou claustre de professorat. Aquest claustre és tot nou, bueno, tot nou, la meitat del claustre és nou, han vingut quatre professores noves, ara ja som tot dones, excepte un professor d'informàtica que compartim amb la FEPA de l'Orosia, d'Alcoi. I bé, portem totes aquestes setmanes coordinant-se entre nosaltres, treballant en el centre per tal d'iniciar el curs, que el comencem en reglada, el que serien els programes formatius, i el graduat de secundària comencem ja el dilluns que ve, el dia 16. I per altra banda, hi ha en tallers i en castellà per a estrangers, començaríem més avant, la setmana del 23. Una setmaneta més per a que aquesta adaptació al principi, no?, que siga... Clar, és que sou tantes persones allà que si tots entraren a la mateixa hora, al mateix dia, no cabríeu allà. Clar, no, és com en les escoles, ho hem de fer escalonat per poder-se coordinar i per aclarir-se, no tots de... Perquè tinguem en compte que són al voltant de 1.500 persones en l'escola. I per tant, sí, és important. És una xifra molt gran. Sí, és molt elevada. Aleshores, primer fem l'acollida, sobretot els graduats, que són sempre els alumnes nous, i són els que els hem d'acollir sobretot la primera setmana. I després, al mateix temps, és veritat que venen totes les persones majors que porten tot l'estiu sense vindre, les persones de neolectors, les persones de base, i ja després podem rebre a tota la gent de tallers i als castellans, a les persones estrangeres que venen a estudiar castellà. Com ha anat més o menys aquest període de matrícula? Perquè ja va ser abans de setembre, ara ha tornat a ser a setembre. Esteu contents de com ha anat aquesta matrícula? Estem molt contents. Efectivament, vam fer la matrícula ordinària en juliol, vam començar en juliol, i ara en setembre fem la matrícula extraordinària. N'hi ha diversos grups que ja els tenim plens, però jo sempre dic que la gent que vulgui que vinga i si no es pot matricular, sempre podem posar una llista d'espera i sempre es pot fer un nou grup quan hi ha un número de persones que és elevat. I que sàpiga la gent també que encara que hi hagi dies i hores per a matricular-se, diguem que si hi ha algun grup que encara està per omplir, si van pel centre, si telefonen, si es posen en contacte, segurament si hi ha places no hi haurà problema que entren. Efectivament, encara que nosaltres tinguem acotat la matrícula, normalment això ho fem perquè és el temps que nosaltres podem utilitzar per atendre públicament a la gent, per atendre el públic, perquè nosaltres no teníem administratiu, aleshores som els mateixos professors els que estem encarregant-se de fer la matrícula. I clar, no podem estar disponibles totes les hores de tots els dies. Però encara que siga així, després, sempre que hi hagi places, la gent pot matricular-se en horari de secretaria. I quan té interès també es pot cridar per telèfon i si estem en secretaria els atenem perfectament i els diem. Per exemple, ara mateix... Parlant de tallers, ara mateix tenim previstos dos tallers que s'han proposat ara per al mes de setembre, no estaven previstos en el mes de juliol i per tant això són nous. I aquests grups sí que estan totalment per conformar, que seria un taller de llenguatge de signes, que serà un taller trimestral durant els mesos d'octubre, novembre i desembre. I ni siquiera tenim l'horari determinat perquè estem esperant que aquells interessats que vinguin ens diguin si preferixen horari de matí o horari de vesprada. I ara mateix estem prenent nota d'això. I després n'hi ha un altre taller de confecció, perquè n'hi ha dues sessions, dos tallers de confecció per les vesprades, estan tan a tope que al final la mestra ha decidit proposar un taller de matí. Aleshores, aquest taller seria els dilluns de 9:30 a 11:30 durant tot el curs. I ara mateix, aquests grups estan absolutament
per conformar. I que bo que la gent pugui inclús triar, no, matí, vesprada, el que li vinga millor, si treballen, o si treballen de vesprada i és apetit més per matí, que bo. L'oferta formativa, si vols anem parlant un poc d'ella, i jo vull començar preguntant-te per aquest grau d'educació secundària, que jo crec que és una de les estreles del centre, perquè és una tasca que feu molt bé ahir i que ajuda a molta gent. Conta'ns un poquet. A veure, la raó de ser de l'escola és el graduat de secundària. Si no fos per el graduat de secundària, l'escola ni siquiera existiria. Per tant, és la base de tot. El graduat de secundària, en la meva experiència en l'escola, jo ja ara porto 3 cursos en l'escola, per a mi ha sigut superreveladora, perquè me n'he adonat que les persones normalment quan venen, n'hi ha 2 tipus de perfils que venen a fer el graduat de secundària. Els jovens, que han abandonat en secundària, inclús la FP bàsica l'han abandonada i solen tindre entre 18 i 20 anys, venen, això és un perfil d'alumnat. I després l'altre alumnat és gent que moltes vegades porta entre 25 o 30 anys sense pillar un llibre. I venen amb moltíssimes inseguretats perquè pensen que no van a poder, a banda és veritat que és gent que té obligacions familiars, laborals, etc. I és molt difícil. Jo el dic que, de veres, els 3 cursos que he estat ahir, la gent és absolutament empoderada, segura d'ella mateixa i convençuda que això ha sigut un punt d'inflexió en la seva vida personal i laboral, perquè primera veuen que poden, que són més capaços del que pensaven, que tenen més base de la que pensaven i tenen moltes ganes, venen amb molta il·lusió d'aprendre i això està al seu favor totalment. I després, laboralment, els obri unes portes que no tenien i que no s'havien plantejat. Per exemple, fer un cicle formatiu, continuar amb nosaltres fent l'accés a cicle superior, per exemple. Després, presentant-se als cursos de labora, que nosaltres solen coordinar-se molt amb el món de labora, que és un món molt òptim per a ells també. Llavors, de deberes, jo recomano, però absolutament, que aquelles persones, independentment de l'edat que tinguin, dona igual, que no tinguin el graduat de secundària per elles, per amor propi, per seguir formant-se, per estudiar, per reciclar-se, per aprendre, per conèixer gent, per fer grup, que se'n vinguin, que vinguin a l'escola, perquè els assegure, els garanteixi que van estar molt a gust. És a dir, no sols serveix perquè tinguin aquest títol i aquests estudis, sinó que a partir d'ahir molts fan camí, no? Sí. Tenen diferents camins a partir d'ahir, potser sense aquest grau no tindrien més camí que un a seguir i amb això se'ls obri més l'arbre, no? Sí, és que sense el graduat de secundària no podríem fer res, perquè és que l'altre dia, bueno, jo recordo que este curs un alumne em deia és que em van tocar del Carrefour per fer una entrevista de treball i ni siquiera em van preguntar el primer si jo tenia el graduat de secundària perquè si no, no calia ni que anara a l'entrevista de faena. És a dir, és bàsic, és que sense això no poden optar a res, ni siquiera a una faena de la que pensem que no fa falta el títol de l'ESO, fa falta. Aleshores, se'ls obri un ventall de possibilitats laborals, però també acadèmiques, perquè després tenen el gusanillo de continuar estudiant, no? Veuen que poden i volen continuar. Han començat o han vist que va bé i poden continuar. Sí, mira, n'hi ha, ara per exemple, fa 2 cursos va acabar una xica que tota la vida ha estat treballant en fàbriques, sempre, portava uns 25-30 anys sense estudiar, va acabar l'ESO, se'n va anar al pare Vittorio, va fer la prova d'accés a cicle superior, s'ha tret el superior de tècnic de laboratori i l'ha acabat, té ja la titulació i ara mateix està fent un curs especialitzat en laboratori perquè li interessa treballar en una empresa molt particular de dermatologia, per exemple. Estic parlant d'una persona que apenes fa 3-4 anys estava treballant en fàbriques tèxtil. I que portava 25-30 anys sense fer res. Sí, però això és a base de tesón, de sacrifici, de constància, de voler fer-ho i de voler donar una millora a la teva vida, perquè claro, és que aquesta persona encara és molt jove, té 48 anys, la vida laboral potser l'acabem a 70 anys. Aleshores, n'hi ha que apostar per un mateix i aquesta persona ho ha fet. Ara ha tornat a la FEPA perquè està dient-nos que necessita perfeccionar l'anglès, que li demanen en totes les feines, s'ha matriculat en l'A2 i s'ha matriculat en informàtica també, perquè també necessita un reforç d'informàtica. Ja,
Vull dir, després no para. Ella em deia, jo no vull parar, jo ja no vull parar, ja m'he enganxat i no vull parar. Que bo que no volíem parar. En aquest gest, l'horari? Val. L'horari en cocentaina pot ser matí o vesprà. Pel matí és de dilluns a dijous, de 9 a 1. Val? I de vesprada és de 7 a 10 de la nit. Que això és important perquè es coordineu també amb altres centres, com per exemple ser al COI, no? Exacte. Per a que els seus horaris puguin quadrar. Sí, moltes voltes a la FEPA de cocentaina ve gent del COI perquè acaba la feina més tard de lo que comencen en la FEPA del COI. En el COI tenen un horari, comencen, solen començar cap a les 5, acaben abans també, evidentment, però comencen a unes hores que possiblement hi ha gent que li ve millor, que no vindre tan tard, però la gent que acaba de treballar tard, sobretot gent que treballa en fàbriques o gent que treballa en comerços, li ve molt millor l'horari de cocentaina i muro. En muro és el mateix horari, és de 7 a 10 de la nit, l'únic que en muro no tenim horari de matí. La FEPA de muro només està oberta de vespre. Has comentat aquesta persona que ara ha tornat a la FEPA per a fer anglès. Parlem també dels idiomes perquè també són un pilar fonamental en la FEPA. Sí. Conta'ns un poc anglès, valencià... Sí, castellà. Tenim L2 d'anglès, no només preparem L2 d'anglès, sinó que també certifiquem L2 d'anglès. Per tant, nosaltres examinem, fem quan toca, segons ens marca el calendari de conselleria. En l'escola fem l'examen i els alumnes poden obtindre el títol de L2 d'anglès en la pròpia escola sense haver d'examinar-se en ningú altre lloc. Això és un avantatge. Dona també confiança. Clar, perquè els mateixos professors que tens en classe són els que després van examinar-te. És com si anés a l'escola oficial d'idiomes, però de forma més familiar, segurament. Bé, i en anglès, de moment només tenim L2, no sabem si en un futur podrem augmentar l'oferta formativa, voldríem, però de moment només tenim L2 de manera reglada. És veritat que en tallers està el taller d'anglès, sol ser un nivell diferent, és un estil de classe completament diferent, ahir normalment va la gent, és adults més majors que no volen obtindre ninguna titulació, que simplement... Bé, conèixer un poc, intentar potser començar una conversa, saber quatre coses bàsiques, no? Sí, normalment són gent que tenen els fills treballant fora i que necessiten unes ferramentes bàsiques per poder anar a veure els fills. La veritat és que és molt eixe per fill i per això està el taller d'anglès. Nosaltres oferim una altra oferta formativa que és la reglada, que és L2 d'anglès. La gent té aquestes dues opcions en la FEPA de Beniassen. I a banda de l'anglès tenim el valencià, en el valencià tenim tots els nivells. En aquest cas, aquest any tenim com a novetat l'A1 de valencià, que normalment està pensat per a la gent estrangera, sobretot els latinoamericans, que ja tenen assolit el castellà. Molts d'ells estan fent el graduat de secundària, però és veritat que tenen mancances en el valencià, òbviament. Aleshores, l'A1 es ve molt bé, fer un reforç de valencià de forma més sistemàtica. I començar d'alguna manera a familiaritzar-se amb el valencià. Clar. I a banda, sí, hi ha el mateix avantatge que en l'A2 d'anglès. En l'A1 també nosaltres podem certificar la titulació de l'A1 de valencià. Llavors, això també és un avantatge. Sí, això és un al·licient. Sí, després, per altra banda, tenim el castellà per a estrangers, que en aquest cas solem coordinar-se en serveis socials de l'Ajuntament de Cocentaina. I que també suposa que anirà molta gent a aprendre, no? Moltíssima, sí. Són molts grups. Està molt bé. Vols que passem a l'oci i el temps lliure? Tots aquests tallers que teniu també, que és que jo veig la llista així i és interminable també. Jo no sé si te saps tots, és que els que teniu més o menys, però si vols parlem perquè n'hi ha manualitats, n'hi ha ball, n'hi ha art, n'hi ha ioga, n'hi ha informàtica, és tot un ventall de possibilitats per a qualsevol que vulgui tindre aquest temps d'oci i de temps lliure. Sí, bé, la formació de persones adultes ja no és només la formació per a la vida, que també, sinó que és la formació durant la vida, no? És important. Sí, aleshores, és cert que aquest programa que diem nosaltres, programa Jota, és fonamental per a la vida la socialització de moltíssimes persones, no només en Cocentaina i en Muro, sinó també de les comarques. Ve molta gent del COI, de fet, als tallers de Cocentaina, sobretot. Si oferiu tot això, és normal que vagi gent de tota la comarca.
Tenim tallers de tot tipus, o sigui, aquell que vulgui estudiar informàtica, o que vulgui estudiar anglès, o que vulgui fer ceràmica pintura, pintura en tela, pintura a l'oli, ioga, pilates, teatre, és a dir, és... I funcionen molt bé perquè, per exemple, estic veient jo que informàtica n'hi ha 7 tallers. N'hi ha 7 grups en Cocentaina, però n'hi ha altres tants en Muro. Estem parlant de Cocentaina soles, imagina't. Sí. De ioga estem parlant de 7 també. Sí. Clar, mira, en informàtica, en este cas, ja no queda cap plaça, en cap grup, però aquells que estiguin interessats en informàtica, que vinguin, que ho diguin i els apuntem, perquè estem explorant una via de muntar uns altres tallers d'informàtica en coordinació amb ADECO. Entonces, aquesta opció està ahí i... Que no vegin que està tancat, que vagin i que pregunten. Sí, sí, perquè si no hi ha places, intentarem donar solucions. Després hi ha tallers on no està acotat el número de places, per exemple, en baix de saló són molts els alumnes, però també és veritat que la professora diu, mentre capien en el gimnàs, en realitat, és una activitat que es pot fer en molta gent. Mentre a l'hora de ballar puguen manejar-se, no? Sí. Que entren tots. Sí, i a més, sí, per exemple, en baix de saló hi ha tant de manera individual com en parella. O sigui, la gent pot anar de les dues formes. Està gimnàstica de manteniment, està zumba, està pilates, està ioga... En pilates passa igual. Els grups ja estan tancats, però igualment està fent-se una llista d'espera. Si la llista d'espera fos relativament, hi hagueren 10 o 12 persones, es podria plantejar un altre grup la vesprada. O sigui, aquesta opció sempre està ahí. Després, per exemple, tenim ceràmica. Ceràmica està molt de moda, en ceràmica passa igual. Moltíssima gent ara vol fer ceràmica i molta gent jove. I n'hi ha nivells superdispars, n'hi ha gent que porta més de 20 anys fent ceràmica en la FEPA i n'hi ha gent que acaba de començar. Aleshores, es retroalimenten uns de altres. I a més, per exemple, en aquest cas de la ceràmica, diguem que és més fàcil que pilates, ioga o informàtica s'oferta en altres llocs, on hi hagi més llocs, però on es fa ceràmica més? No n'hi ha llocs on puguis aprendre a fer ceràmica. Efectivament. Aquesta és la idiosincràsia de la FEPA i jo crec que la grandesa d'aquesta escola, que ofereix un oci que és únic, perquè si no és ahí, on? Jo, de veres, pot ser en Alcoi, però estic parlant de Cocentaina, Muro, comarques. Estem parlant de pobles de menys de 1.000 habitants, de tota la comarca del Comtat. No hi ha aquesta oferta. No hi ha oferta. Aleshores, una persona que vulgui fer dibuix i pintura, que vulgui fer ceràmica, que vulgui fer guitarra i bandúrria, d'aquesta forma, sense que sigui res formal, reglat, si no és ahí, on? També teniu un apartat que jo he vist ahir, que li dieu ment activa. Així entren tallers de memòria, club de lectura... Sí. També és una part important, no? Sí, tenim... N'hi ha gent que anirà al club de lectura, per exemple. Bueno, n'hi ha moltíssima gent. Sí, tenim un club de lectura, també és un dels tallers que tenim en aquest moment. El club de lectura ja el teníem, però ara l'hem posat com a taller, específicament, perquè al club de lectura anaven totes les dones, dic dones perquè són totes dones, les que estan matriculades en el grup de base. Base forma part de l'educació reglada, elles van a classe tots els dies, de dilluns a dijous, de 4:30 a 6:30, i els dijous, cada 15 dies, van a la biblioteca perquè ens coordinem amb la bibliotecària de Cocentaina i també amb la bibliotecària de Muro, és a dir, es fa tant a Cocentaina com a Muro, i és un club de lectura que són les dones de la classe. Ara què passa? Que com molta gent externa al grup de base vol matricular-se en el club de lectura, hem decidit plantejar-ho com algo ja com a taller, perquè es pugui matricular tot aquell que vulgui, no només les dones que estan en la classe, en el grup de base. I és un èxit total, o sigui, a les dones es encanta, a banda és que de veres tant les bibliotecàries, tant Carmina Muro com Susi ara, antes Maria Dolores en Cocentaina, és que no podem estar més agraïts. És que damunt són persones que viuen, per això no sols treballen en la biblioteca, sinó que jo crec que viuen molt el seu treball, això ajudarà a tot el grup. Estem parlant tot el rato de Cocentaina i Muro. A Cocentaina on podem anar si volem apuntar-se i a Muro on podem anar perquè la gent ho sàpiga on estan aquestes...
Esos ensenyaments que Vale. feu aquesta formació? La FEPA de Cocentaina està en l'antic Institut de Cocentaina, enfront del quartel de la Guàrdia Civil, sempre diem això. Només entrem des del coll cap a Cocentaina. Exacte, només A mà entrem des del dreta, coll a Cocentaina a mà dreta, efectivament. que quede clar. De fet, bueno, este any anem a canviar l'entrada a la FEPA. Sempre Vale. entrem per la part de dalt. Tenim així una fotografia. Aquesta és Sí, l'entrada. aquesta és l'entrada fins ara, Fins però ara, a partir vale. d'aquest curs entrarem per la porta del costat. Vale. Ara no la tenim ahí. Ara no la tenim, però que ho La sàpiga la gent, tindrem. que si no pot entrar per ahí, que Sí, és no, per de el totes costat. formes, aquesta porta no estarà tancada, eh? Vale. Però consergeria, ho passem allà, estem Vale. arreglant tot per a... Este estiu hem pintat, durant el mes d'agost s'ha pintat l'escola, o sigui, N'hi ha hi novetats, ha n'hi ha novetats. novetats. I per ahir, bueno, per a qui siga de Cocentaina i ho conega, és per on estava la... Per on s'entrava el Bosco. Vale? El Bosco, mentre estaven obrant Sí. l'escola del Bosco, els xiquets entraven per eixa altra entrada, que és per la que entrarem ara. En Vale. tot cas, he de dir que en Cocentaina nosaltres estem a l'espera a veure què passa en l'edifici del Bosco 1. O sigui, un projecte que, i una promesa per part de l'Ajuntament de Cocentaina des de fa 30 anys, és que la FEPA de Cocentaina es traslladi al Bosco 1, que està en el centre del poble, perquè és veritat que aquest edifici està més a les Sí. afores. Hi ha molta gent major que li pilla mal i que molta Clar. gent que no ve perquè considera que està molt amunt. Clar, i damunt és que és pujar, Sí, i això costa. És és costera cap a costera. dalt, això costa. Sí, Sí. i bueno, nosaltres hem visitat ja diverses vegades el Bosco, el que era el Bosco 1, I vos encaixa, no? i ens encaixa perquè lo normal és que una escola es traslladi a una escola. Ens diuen que està en projecte, que tenen el projecte, bueno, pues estem esperant. A esperar. Vale? I en muro, en I magatzem. després en Muro està en el magatzem, en la plaça del magatzem, sí. Que jo crec que també la gent coneix prou l'edifici, és Sí. molt cèntric també, i ahí suposo que també teniu totes les facilitats. Sí, el que passa és que en Muro, ahí està el graduat de secundària, ahí hi ha alguns tallers, però ahí es fa el valencià també, és a dir, tota la reglada es fa ahí, i alguns tallers, com dic, però hi ha altres tallers que estan dispersos, Vale. vale? Per Muro, perquè ahí no cap. Ahir, per exemple, no es pot fer ioga i Sou pilates. tants ja Sí, que no cabeu. sí, Vale. sí. Com contacten amb vosaltres? Bueno, pues Hi ha diverses formes, suposo. està la pàgina web, vale? La pàgina web està tota la informació. En la pàgina ens poden escriure un correu. En la web està el correu del centre. Ahir també estan els telèfons del centre. He de dir que, per exemple, en Cocentaina el telèfon és el 95, 96, perdó, Sí. 553, 36, 50. Això seria el telèfon de Cocentaina. Que telefonen, que pregunten, Sí. que s'informen, si no, que vagin al centre en horari que pugueu En atendre'ls. horari de secretaria, Clar. sí. Anunciarem, he de dir també que nosaltres publiquem prou en Instagram les coses, Xarxes socials. xarxes socials, la gent de veres que cride sense cap compromís. T'has deixat alguna cosa per dir? Perquè és que teniu molt, eh? Teniu molt i això està bé. Suposo que estareu orgullosos de tindre tanta gent i tanta oferta Sí, per no, Europa. no res. Jo només que anime a que les persones vinguin, que siguin alumnes de l'escola i que formen part d'esta família que sempre tot el món és molt ben rebut i ben acollit. Laura Seguí, moltíssimes gràcies per haver estat així amb nosaltres i estarem molt pendents de tot el que feu durant l'any, que són moltíssimes coses les que feu. Moltes gràcies. Gràcies a tu.